Estem de ressaca festera a Ontinyent. Aquest cap de setmana hem celebrat la declaració de les festes de moros i cristians com a festes d'interès turístic internacional. Ho hem fet amb un cap de setmana ple d'actes i una desfilada molt especial. Per això, aquesta setmana Ontinyent en Viu vol saber com has viscut aquest cap de setmana tan especial. Més de 1.000 persones van participar el dissabte en una desfilada que quedarà marcada en la història de les nostres festes morocristianes. L'avinguda de Daniel Gil i el carrer Major eren l'escenari d'aquest acte central en el qual es van reunir més de 120 càrrecs, capitans, ambaixadors i banderers dels últims 50 anys. Una cita irrepetible, en la qual també participaven, com no podria ser d'altra manera, músics, els ballets de la ciutat o grups de teatre, entre altres. Tots ells feien d'aquest un esdeveniment únic. Una part del grup va participar en el que és l'entrada, que feien en la carrossa una representació de Cerviño, ahí escrivint el text i molt bé. I després nosaltres vam eixir en el que eren les ambaixades. Un boato que feia un repàs de la història i la tradició dels moros i cristians d'Ontinyent i que va commoure a participants i públic. Moltíssim, jo visc ahí en el carrer Major també, davant on estan les arbres, molt bé. Molt bé, preciós, molt bé, sí. Però com tot en aquesta vida, per a gustos, colors. Perquè resulta que no tenim més imaginació que la de sempre. Estem a 650 anys i fem el mateix. A altres els hauria agradat participar, però les circumstàncies no ho van permetre. Així tot, van gaudir com a espectadors. Jo era ambaixador l'any 2000 i en companyia del meu fill abanderar, el que passa que no teníem el tratge i entonces no vam poder eixir, perquè el tratge era alquilat i fa 25 anys entonces no vam poder eixir. El periòdic d'Ontinyent va retransmetre en directe aquesta desfilada, apropant la celebració a totes les cases i a totes aquelles persones que no van poder estar als carrers. Yo el desfile lo vi por la tele. No lo pude ver en persona porque no estaba aquí en el pueblo. Pero bueno, lo que vi a mí me encantó. Me encantó, me dio mucha alegría, ese reconocimiento que tenemos en el pueblo, porque aunque no soy de aquí, me siento de aquí. La commemoració de la Declaració de Festes d'Interès Turístic Internacional continuava el diumenge amb la representació del contrabando, de les ambaixades, el ball dels contrabandistes i el ball dels llauraors en l'esplanada de Tortosa i Delgado. Un cap de setmana complet per a celebrar una declaració que ja ens tocava. Si alguna cosa ha caracteritzat aquest cap de setmana fester, aquesta ha sigut l'emoció. Si no vas poder veure la desfilada commemorativa o si vols reviure-la, saps que està disponible a les xarxes socials del periòdic d'Ontinyent, en els nostres perfils de Facebook i YouTube.